En nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya té la paraula l'il·lustre senyor José Antonio Coto. Senyora presidenta, senyores i senyors diputats, senyor Mas-Colell, quan presentarà el Govern de la Generalitat els pressupostos d'aquest any 2013? Quin dia els diputats i diputades d'aquest Parlament, els funcionaris de la Generalitat de Catalunya, els proveïdors i creditors de la Generalitat de Catalunya i la societat catalana en general sabrem quin és el pressupost per aquest any 2013? Estem a 13 de febrer de l'any 2013 i encara no tenim el pressupost d'aquest any 2013. Senyor Mas-Colell, des que vostè és conseller, mai el Govern de la Generalitat ha presentat al seu departament un pressupost quan toca. Aquest any tindrem, per tercer any consecutiu, un pressupost prorrogat i d'aquí que avui haguem de debatre aquest decret llei sobre necessitats financeres en relació a la pròrroga pressupostària. Senyor conseller, el decret que avui presenta ha necessitat el vistiplau del secretari de Política Econòmica d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Albert Castellanos, que alhora vostè l'ha nomenat assessor del seu departament? Senyor conseller Mas-Colell, quin paper juga en la presa de decisions del seu departament el senyor Albert Castellanos, assessor seu i secretari d'Economia d'Esquerra Republicana de Catalunya? Serà ell o vostè qui decidirà la data quan s'han de presentar els pressupostos? O potser és millor que li preguntem al senyor Aragonès, que sembla ser que avui ha donat més informació que vostè sobre quan previsiblement es puguin presentar els pressupostos. És vostè, senyor conseller, qui ens pot respondre a aquesta pregunta? O potser és millor que li formulem aquesta pregunta al senyor Oriol Junqueras, president de la Generalitat en l'ombra i mal anomenat conseller en cap. Senyor conseller, per què tarden tant en presentar els pressupostos de l'any 2013? Si vostè hagués estat nomenat conseller de la Generalitat per primera vegada el passat 27 de desembre, entendria que vostè a dia d'avui encara no tingués enllestit els pressupostos de la Generalitat. Però és que vostè és conseller des de l'any 2010, des de desembre de l'any 2010. Vostè va ser el responsable d'elaborar els dos últims pressupostos de la Generalitat. Per tant, no entenc què fa que vostè a dia d'avui, 13 de febrer de l'any 2013, no presenti els pressupostos d'aquest any 2013. Senyor conseller, el senyor Artur Mas va convocar eleccions oficialment el dia 2 d'octubre. Vostè, des del 2 d'octubre fins al dia de les eleccions i després fins que va ser nomenat de nou conseller, vostè era conseller en funcions. Llavors li pregunto, què va fer durant aquells 2 mesos de conseller en funcions? No va tenir temps durant aquells 2 mesos de conseller en funcions de preparar els pressupostos? De preparar els números per fer els pressupostos? O potser va preferir dedicar aquells 2 mesos de conseller en funcions a fer mítings, a fer campanya, a anar a buscar vots per aquella majoria excepcional en lloc de dedicar-se a preparar els pressupostos per aquest any 2013? Aquesta pròrroga pressupostària, per tercer any consecutiu, és una factura més a pagar per part del conjunt de catalans i catalanes com a conseqüència de l'avançament electoral del senyor Artur Mas. 35 milions d'euros van costar les eleccions avançades per part del senyor Artur Mas, tot i portar només 20 mesos de govern. Buscava una majoria excepcional obtenint un fracàs excepcional de menys 12 diputats. Però no solament això, la convocatòria avançada d'eleccions ha portat a 6 mesos amb el govern aturat, amb el Parlament aturat i amb la conseqüent paràlisi de part de l'administració, a part de la incertesa generada pel debat obert pel propi senyor Artur Mas de voler separar a Catalunya de la resta d'Espanya i de la Unió Europea. I per si no era suficient, també ens trobem amb uns pressupostos prorrogats per tercer any consecutiu. Per això el Partit Popular Català no podem donar suport a aquest decret llei, sense tenir projecte de pressupostos, sense que vostè, senyor Mas-Colell, hagi portat aquí una data de quan pensa presentar aquests pressupostos. Se'ns fa, el Partit Popular, no podem, evidentment, donar suport i avalar aquest decret llei que seria com avalar el retard en la presentació dels pressupostos per part del govern del senyor Artur Mas. Senyor conseller, amb aquest serà el tercer decret llei que vostè presenta en aquesta cambra durant aquesta legislatura, tot i que vostè encara no ha comparegut
a la Comissió d'Economia i Finances per explicar els seus plans de legislatura. I recordo molt bé el senyor Fernández Teixidó, el diputat Teixidó, president de la Comissió d'Economia i Finances, el dia de la constitució de la Comissió d'Economia i Finances, dient que volia que vostè fos el primer conseller en comparèixer per explicar els seus plans de legislatura. Doncs bé, vostè ha presentat 3 decrets lleis en aquest Parlament i encara no ha comparegut a la Comissió d'Economia i Finances. Sort que el senyor Teixidó va dir que volia que vostè fos el primer en comparèixer, perquè arriba a dir que volia que vostè fos l'últim en comparèixer i potser no compareix a la Comissió d'Economia i Finances fins l'any 2014. Per tant, senyor conseller, vostè, des que ha començat aquesta legislatura, vostè ha demanat un rescat de més de 9.000 milions d'euros en el govern d'Espanya. Vostè ha pujat per decret llei l'impost del patrimoni. Vostè ha creat per decret llei un impost sobre els estalvis de la gent. I vostè avui ens presenta un nou decret llei sense haver comparegut encara en comissió parlamentària per explicar els seus plans de legislatura. Això és, mai millor dit, viure d'esquenes al Parlament de Catalunya i, en conseqüència, al poble de Catalunya, que és qui ha votat aquest Parlament. Senyor Mas-Colell, vostè és un conseller sotmès a les decisions d'Esquerra Republicana de Catalunya. A vostè, ERC, li ha col·locat un comissari polític en el seu departament en forma d'assessor que es diu Albert Castellanos, actual secretari de Política Econòmica d'Esquerra Republicana de Catalunya. Per si no n'hi havia prou amb un govern de Convergència i Unió que per tercer any consecutiu incompleix l'objectiu de dèficit, per si no n'hi havia prou amb un govern de Convergència i Unió que ha portat a la Generalitat de Catalunya a la consideració creditícia de bo escombraria i a ser la comunitat autònoma del conjunt de comunitats autònomes d'Espanya més endeutada, per si no n'hi havia prou amb un govern de Convergència i Unió que per segon any consecutiu ha de demanar un rescat de les finances públiques, l'any passat de 5.000 milions d'euros i aquest any de 9.000 milions d'euros, per si no n'hi havia prou, ara tenim un govern de Convergència i Unió amb els pressupostos prorrogats, amb un conseller d'Economia sota vigilància d'ERC, sota vigilància d'Esquerra Republicana de Catalunya, que no pot decidir per ell mateix, que està obligat, segons l'acord ERC-CiU, a posar i pujar impostos a dojo. Impost sobre les llaunes de Coca-Cola, impost en els avions, impost en els estalvis de la gent o impost de successions són clars exemples de l'acord ERC-CiU. Per això, senyor conseller, senyor Mas-Colell, des del Partit Popular Català li demanem que rectifiqui, que presenti els pressupostos immediatament perquè puguin entrar en vigor abans del 31 de març, que presenti uns pressupostos realistes, que no portin aquests pressupostos uns ingressos que sap que no es podran produir, que no incorpori les taxes i impostos estrafalaris que tenen pactats amb l'acord ERC-CiU. Li demanem, senyor conseller, que presenti uns pressupostos que se sentin en rebaixar estructures burocràtiques o estructures d'estat, com li agrada dir al senyor Artur Mas, a les estructures burocràtiques. Li demanem, senyor Mas-Colell, que doni certeses, que presenti els pressupostos sense demora, que aquests pressupostos es centrin en el creixement econòmic, en complir amb els objectius de dèficit i en mantenir l'estat del benestar. En definitiva, senyor Mas-Colell, li demanem des del Partit Popular Català que pensi més en la gent que no pas en contentar Esquerra Republicana de Catalunya. En definitiva, li demanem, senyor Mas-Colell, que posi per davant els interessos generals que no pas els interessos de l'acord ERC-CiU. Senyor Mas-Colell, no accepti que Esquerra Republicana mantingui segrestats els pressupostos a la seva seu. Vostè, quan va demanar el fons de liquiditat autonòmic, el rescat per segona vegada, els 9.000 milions d'euros, en el govern d'Espanya, va posar una xifra de dèficit. Per tant, significa que vostè sap quins seran els ingressos i quines seran les despeses i quina serà la diferència entre ingressos i despeses. Per tant, vol dir que vostè deliberadament no està volent presentar aquests pressupostos en aquesta cambra. Per tant, senyor Mas-Colell, li demanem, com a membre del Govern de Catalunya, com a conseller del Govern de Catalunya, que faci la seva feina. Que la seva feina és fer de conseller d'Economia del Govern de Catalunya i no és de fer d'amiguet d'Esquerra Republicana de Catalunya, d'amiguet i de màxim complidor de l'acord ERC-CiU, que és un acord, com li hem reiterat, que és perjudicial, que és nociu i que portarà a una pitjor situació econòmica pel conjunt de la Generalitat de Catalunya i el que és pitjor, pel conjunt de ciutadans de Catalunya. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats.